ocell en llibertat. Una mica més de respecte pel gran savi Tafarell. Prou de fer llengotes, digué el cap de la tribu, i afegí dirigint-se al bruixot. I tu, Tafarell, vegem si acabes de pressa. No t'estaràs tot el dia saltironat. Vinga, que és tard i vol ploure. Que sortia dels pits de lleugerit de la gent de la tribu, perquè en Tafarell no s'estava de res quan trobava un mal esperit i tothom estimava la vora. Abans d'abandonar el poblat, la vora demana permís al cap de la tribu per emportar-se al copier, cosa que el cap concedí d'un bon grat, ja que no li feia cap gràcia al menut. L'home era una mica curt de vista i més d'una vegada havia ensopegat amb el prop animal i s'havia aixafat el nas. Els lèmmings i les seves cries eren capaços d'acabar-se l'herba de 25 metres quadrats en poques setmanes. 25 metres quadrats? Quan és més o menys? És com, va dir la Serena, i es va aturar perquè no acabava de trobar la comparació adequada. És un lèmming, va confirmar l'Emi, mentre obria una mica les mans per ensenyar-los el musell del nadó. El lèmming els va observar tots amb uns ullets petits i brillants. «Que guai!», va cridar el Max, content de veure que la seva amiga n'havia pogut salvar un. Els grans no van compartir l'entusiasme del Max. «Emi, deixa amb aquesta bestiola», va manar la Serena. «Mare, sisplau, què vols? Que es mori de gana? O t'estimes més que estigui el mar?» Adéu, va dir l'Emi amb la veu plena de llàgrimes. Com si ho pogués entendre, el lèmming es va girar i es va quedar mirant la noia amb el cap torçat. Va fer. Era un lèmming de pèl gris, encara més abundós que els dels altres companys. Tenia el llom travessat de ratlles en ziga-zaga, de color més fosc. Enmig del front, entre ulls vius, hi tenia un punt de color negre. Era tan rodó i tan pelut que semblava una pilota de llana. Sense poder parar. Ostres, mare, digues que ens el podem quedar, va. La Serena va dubtar uns moments. Es notava que el lèmming li havia robat el cor. Mira, te'l deixo quedar només el temps que ens estarem a Noruega. Si ell voluntàriament ve a les teves mans. Fantàstic, va cridar en Max. Som-hi, va dir l'Emi, estirant-se pel terra i parant planes les mans per aconseguir que la bestiola s'hi piqués. Va, nano, tira-t'hi, deia en Max. Hi, cridava ella. Hi, contestava el lèmming com si no sabés què havia de fer. Laura Bonet, del Centre Educatiu Doctor Pinyol i Aguarder, de Cornudella de Montsant.